primer lloc, agrair la vostra assistència a aquestes jornades. És un gustasso veure l'èxit de convocatòria que estan tenint aquestes sessions programades de gestió del verd i que d'alguna manera reflexen, no, l'interès creixent que tenen els espais verds en relació a temes de serveis ambientals i per tant, també en el benefici de la salut i les persones. Va? Només a nivell de context, dir-vos que estem en Parcs i Jardins de l'Ajuntament de Barcelona, estem en un moment important perquè fa el canvi de model de gestió dels espais verds, cap a un model de gestió més ecològic, que afavoreixi els processos naturals que poden tenir lloc en els espais verds i, per tant, com a resum, el que volem és més verd, o sigui, volem incorporar la natura a la ciutat i, per tant, volem més quantitat de natura. Evidentment, la ciutat de Barcelona és una ciutat molt compacta, tots coneixeu, i per tant les possibilitats d'incrementar la verd són limitades, tot i els grans projectes de ciutat, tipus doncs, per part de la Sagrera, Glòries, les noves modalitats de verd, bueno, dic noves entre cometes, en relació als murs verds i les cobertes verdes, doncs, per tant són també un potencial important. I després també hi ha el concepte d'una natura de millor qualitat. Val? En aquest concepte de natura o espais verds de millor qualitat és l'eix central en què basaré la xerrada d'avui, una mica donant doncs això, ho focalitzaré en l'estat arbustiu, que és el que parlaré avui. Per tant, veure aquestes connexions, o sigui, quins valors ens aporta l'estat arbustiu a nivell dels espais verds de la ciutat i amb quines interaccions, amb quins grups faunístics tenen major relació. Per tant, això serà el primer bloc de la xerrada i un segon bloc de bones pràctiques en relació a la gestió d'aquest estat arbustiu, donant quatre pinzellades una mica de com podem gestionar aquest estat arbustiu a favor de la biodiversitat. M'agradaria començar amb aquestes imatges, val, de diferents parts de la ciutat i llançar la pregunta evident de què hi trobeu a faltar en aquestes imatges. No? Evidentment, a l'estrat arbustiu, no? Segurament això respon una mica a l'imaginari comú que tots tenim i també la ciutadania, i en aquest sentit ja ho hem de treballar, l'imaginari comú d'espai verd amb un concepte molt anglès de grans extensions de gespa, amb una cobertura arbòria més o menys dispersa, i és un concepte que cal canviar i fer-ho, si pot ser, a nivell de projecte, ja, introduint aquest concepte dels estrats de vegetació, de la importància que tenen els diferents estrats de vegetació. S'han parlat de diferents conceptes, anteriorment de diferents conceptes ecològics, un és evidentment el de la connectivitat, és a dir, a la ciutat de Barcelona tenim això, us comentava, Collserola, Tres Turons, Montjuïc, com a àrees importants d'interès natural i, per tant, àrees importants en quant a biodiversitat i, per tant, hem de treballar tota aquesta connectivitat per afavorir-la, diguéssim, que tots aquests grups faunístics puguin entrar en trama urbana i, d'aquesta manera, augmentar la qualitat dels nostres espais verds. Val? Per tant, hem de dotar els parcs i jardins d'estructura vegetativa i això vol dir, evidentment, tenir un estrat arbori de qualitat, com parlava el Xavi i el Joan. És a dir, hem de tendir a disposar d'un arbrat vell i madur que ofereixi possibilitats de refugi, nidificació i alimentació als diferents grups faunístics associats, ocells, ratpenats, esquirols, etc. Vol dir tenir un estrat arbustiu també de qualitat, sobretot en quant a temes de fructificació i de floració, i evidentment un estrat herbaci, un estrat herbaci de qualitat, més enllà de les gespes convencionals, que malgrat algunes espècies s'hi poden alimentar, en general es pot dir que és un estrat de poc interès faunístic. No? Per tant, en la mesura que puguem treballar estructura vegetativa en els parcs de jardins, arribarem a una frase que a mi m'agrada molt, que permet, bueno, que dona molta idea dels objectius que pretenem, que és un jardí, un hàbitat. Val? És a dir, hem d'incorporar la funció hàbitat dels espais verds, val? I això vol dir que les tasques de manteniment associades a aquests espais verds també han d'anar una mica amb la coherència, no? amb aquest objectiu. És veritat, diguéssim, que els espais verds han de ser espais ornamentals, totalment d'acord, és veritat que d'alguna manera hem de respondre a les necessitats de la ciutadania en quant a usos, no? Com espais de lleure, espais d'esbarjo, espais de trobada, però també és veritat
que el que hem d'incorporar és aquesta funció d'hàbitat dels jardins, no? Perquè és important quan en temes de biodiversitat. Val? Aquesta imatge és del manual, un llibre que us recomano, suposo que el coneixeu tots vosaltres, del manual de gestió d'hàbitats de la Diputació de Barcelona, val? Però em sembla una imatge molt gràfica del concepte aquest. Què pretenem aleshores? Doncs això, xarxes tròfiques complexes, és a dir, hem de treballar per tenir en els espais verds de la ciutat unes xarxes tròfiques complexes, evidentment amb les limitacions que ens suposa tot el context urbà on ens trobem, però amb la idea de que com més complexes siguin aquestes xarxes i més interaccions hi hagin entre els diferents nivells tròfics de la cadena, més madurs seran. Per tant, més madurs, amb més capacitat de flotar canvis, del concepte que últimament s'ha fet molt de resiliència, i per tant, només a nivell de resum, la idea de que més biodiversitat és un sinònim de qualitat. Val? I per tant, hem de treballar amb aquesta línia. Val, arribats aquí, podem fer... Bueno, suposo que tots coneixeu l'Atles d'ocells nidificants, val? De Barcelona. És un llibre que us recomano amb molta intensitat, perquè és un llibre de qualitat extraordinària. L'ha fet l'ICO, el Zoo, la Universitat de Barcelona, per tant, institucions de referències i garantia de qualitat. Té el seu capítol, té uns capítols de síntesi de la seva part final, doncs un treball precisament on nidifiquen els ocells de Barcelona quan el seu substrat en nidificació. L'Atles ens ha donat la informació que tenim 83 espècies d'ocells nidificants, són 73 autòctones i 10 exòtiques, amb aquesta distribució que veieu aquí. Val? 37 espècies associades a l'arbrat, teniu la imatge del picot gros, típicament associat a l'arbrat, i que en els darrers anys està mostrant tímides incursions a trama urbana, tenim al parc del laberint, després tenim 15 espècies associades al sotabosc, 8 espècies de prats o matolls i 21 espècies en edifici. D'acord? Si mirem una mica la distribució i ens focalitzem una mica en els ocells de sotabosc, si mirem la distribució en trama urbana d'aquests ocells associats al sotabosc, doncs tenim aquesta distribució. Val? Crida l'atenció, òbviament, que són espècies diguéssim, que es distribueixen principalment a Collserola, val? O a la seva perifèria, tant a la zona de Solana com a la Obaga, també una mica a Montjuïc, però el que us deia, crida l'atenció el buit que tenim en plena trama urbana. Val? És a dir, els ocells de sotabosc no estan nidificant en els nostres espais verds. Val? Òbviament, els temes de freqüentació humana, però sobretot la presència d'una vegada més, repeteixo, de gats assilvestrats i gossos sols, és un problema important quan tenim una clara voluntat de potenciar biodiversitat en els espais verds de Barcelona, és un problema important que hem de resoldre. Si aquestes característiques, el tema aquest de la freqüència, gats i gossos, li sumem moltes vegades que treballem amb sòls compactats, que a vegades el manteniment que fem d'aquest estat arbustiu és un manteniment molt intensiu, amb podes molt dràstiques i freqüents, i si a sobre també és veritat el concepte de tanca vegetal, normalment tenim moltes tanques monoespecífiques d'una espècie concreta, el pitòspor o l'abònim, però que hi ha poca diversitat, doncs en general el que podem veure és que tenim un estrat arbustiu de poca qualitat, val? I en aquest sentit, com a gestors dels verds, tenim la responsabilitat doncs, de posar en valor aquest estrat arbustiu i donar-li la importància que es mereix. Val? Per tant, a nivell de línies d'actuació que ens podem plantejar en aquest moment, doncs és això, incrementar els arbustos autòctons de la jardineria i d'altra banda, doncs, que la línia, diguéssim, les tasques de manteniment d'aquest estat arbustiu es vagin una mica amb coherència, val? Per respectar la biodiversitat. Fem el bloc aquest d'arbustos autòctons de jardineria, una mica per buscar les connexions de l'estrat arbustiu amb els diferents grups faunístics. Aquí teniu, per exemple, això, el pit roig, la cotxa fumada, el tallarol de casquet. Són ocells insectívors que, com d'altres, com la mel, els tords, les gribes, incorporen fruits a la seva dieta durant el període hivernal. Val? Doncs coneixeu la importància dels fruits, ho ha comentat també el Xavi,
perdó. Doncs això, la importància dels fruits, no? En una època en què els recursos escassegen, poder disposar de fruit, d'espècies mediterrànies amb fructificació tardana, és a dir, tardor hivern, doncs és un valor afegit molt interessant, no? Per potenciar en els parcs i jardins. Si mirem una mica la distribució del calendari de fructificació d'aquestes espècies, doncs ja veieu que moltes són de fructificació tardana, com us deia, de novembre-desembre, bueno, novembre, sí, més o menys una mica abans, de setembre-desembre, en alguns casos, bueno, en qualsevol cas tardor-hivern, i per tant, els pics de maduració d'aquestes espècies coincideixen precisament amb l'arribada massiva d'espècies hivernants i espècies migratòries, i per tant amb elevats requeriments energètics per fer front a les baixes temperatures de l'hivern i els processos llargs de migratoris, no? En el cas dels ocells migrants. Per tant, utilitzar espècies molt clàssiques ja, que cada cop es veuen més en els parcs, com el mercull, el llentiscle, l'arbós, però també, no sé, la deu de fulla estreta, els cretaeus, etcètera, etcètera, doncs és una gestió interessant a dur a terme, sobretot en parcs, amb els parcs de la ciutat, val? Per afavorir tota aquesta connexió amb el món dels ocells. Existeix també un altre valor afegit de l'estrat arbustiu que segurament coneixeu, que és el tema del món de les papallones, val? Ja sabeu que moltes espècies de papallones busquen una espècie concreta o espècies d'una mateixa família per fer-hi la posta, val? És el concepte de planta nodrícia. De manera que les femelles doncs, localitzen aquests peus, fan la posta i els seus estadis larvaris se'n poden alimentar, val? Aquí teniu alguns exemples, n'hi haurien molts més, però tots coneixeu la papallona de l'Arbós, aquí a baix. És una de les papallones més grans d'Europa. Té la característica que no visita mai les flors, no s'alimenta de nèctar, sinó que ho fa de fruits en descomposició i excrements. I aquestes les femelles d'aquesta espècie, per exemple, es veuen atretes pels alcohols del procés de maduració de les cigretes d'arbós, per tant, localitzen els peus d'aquesta espècie vegetal i fan la posta. Un altre exemple és el de la marroneta de l'alzina, és una d'aquestes petites papallona. Normalment va lligada amb una associada a boscos mediterranis d'alzina i matolls de garric, perquè són precisament aquestes plantes les que utilitza com a planta nutrícia. La Cleopatra, per exemple, és un altre exemple que té vinculació amb l'estrat arbustiu, concretament amb l'Adern. La Cleopatra i la llimonera, per exemple, utilitzen, com he dit, la planta nutricia és l'Adern, i es caracteritza perquè és això, és una papallona que hiverna com a adult, i per tant, els primers dies d'hivern assolellat ja se la pot veure en vol. Segurament, quan fem la visita a l'espai, és una de les candidates que podem veure. Existeix, per exemple, la blaveta de l'espantallops, la Iolana Ioles, que té com a planta nutricia l'espantallops, aquesta lleguminosa que, per cert, la utilitzem poc en els parcs i jardins i, per tant, pot ser també una espècie d'interès que floreix a primavera i fa aquests fruits, aquests llegums, diguéssim, tan característiques que sonen quan els movem. Tenim la barbeta de l'ull que té com a planta nutricia les estepes i altres exemples, no? Per exemple, la barbeta dels pèsols, aquestes dues papallones d'aquí baix, són la blaveta dels pèsols i la blaveta estriada. Es diferencien precisament per... són bastant semblants, però es diferencien per la línia aquesta blanca en el cabell de l'ala posterior, present a la blaveta dels pèsols i absent a la blaveta estriada. La blaveta dels pèsols té com a planta nutrícia la ginesta, la blaveta estriada, el romaní i la gatosa, etc. Després tenim la zebrada també, que sabeu que és la planta nutricia, és la... és això, el Prunus espinosa o el Cretaeus monogina, val? És una espècie d'aquestes que fa el comportament aquest d'encimballament, que en anglès es diu hilltopping, que és un comportament que tenen els mascles d'algunes papallones de pujar en els turons i carenes assolellats per defensar el seu territori. I és un comportament que la veritat és que és bastant xulo de veure. Per tant, si pugeu al Carmel
els mesos de maig juny, veureu aquestes com la papallona de l'Arbós o la Serrada, doncs estan lluitant els mascles per defensar territoris. És una cosa xula de veure. I després també, evidentment, a través de la floració. No? Tenim floracions de molts arbustos mediterranis. Tornem. Tenim el tema de les floracions, que també s'ha de tenir en compte, sobretot en quant al seu contingut nectarífer. Tenim aquestes espècies amb molts exemples, però no sé si heu vist el mentapoll, el darnidium en plena floració. És espectacular el nombre de visites que rep per libar les seves flors. Per tant, són espècies que en la mesura del possible hem d'anar incorporant en els espais verds de la ciutat. Val? Parlem d'insectes pol·linitzadors, tots coneixem l'abella de la mel, els borineus, possiblement. Últimament estem sentint molt a parlar de les abelles i vespes solitàries. Val? És un grup biològic, diguéssim, que està rebent el reconeixement que es mereix per les seves funcions de primer ordre ecològiques en quant a pol·linització i control biològic de les plagues i malures de la ciutat. I per tant, també tenir-ho en compte els temes de la floració. L'altre tema és els dites. Els dites també són tant o més importants pol·linitzadors que les abelles. I per tant, això també és interessant. Coneixeu la família dels sírfids, que són aquestes abelles i aquestes mosques en forma amb aspecte d'abella, que reconeixen per aquest vol estacionari tipus colibri. Doncs aquestes mosques d'aquesta família, els adults s'alimenten de nèctar, en canvi les seves fases larvàries són grans depredadors de pulgons. Per tant, són uns bons aliats també a tenir en els nostres espais verds. Comencem el tema, fins ara una mica per veure quatre pinzellades d'aquesta connexió de l'estrat arbustiu amb la biodiversitat. Comencem una mica amb el bloc de les bones pràctiques que hem de fer per gestionar un estrat arbustiu interessant i que acabi tenint la qualitat que tots volem. Òbviament hi ha un concepte previ, diguéssim, a tenir en compte, que és els objectius que volem tenir quan ens plantegem plantar un estrat arbustiu. Evidentment, si l'objectiu és tenir una tanca, diguéssim, vegetal, formal, on preveiem una gran intensitat de poda, evidentment, la jardineria tradicional ens aporta doncs, moltes espècies que poden ser d'interès, no? Perquè el seu fullatge és dens, té resistència a les podes dràstiques i, per tant, doncs, seguim utilitzant. Val? Per tant, en primer lloc, tenim clar una mica els objectius d'aquest estrat arbustiu. Val? El segon tema, ja n'hem parlat amb el Xavi, el tema de les invasores. A nivell estatal hi ha el Reial Decret, aquest el 630/2013, que és el Catàleg Espanyol d'Espècies Exòtiques Invasores. A nivell autonòmic tenim el llistat de l'Exocat, que va fer el CREAP, i per tant ens proporciona un llistat d'espècies, diguéssim, que són invasores. I també us volia parlar d'aquest estudi que no sé si coneixeu, estava penjat a la web d'Ecologia Urbana, que és l'estudi de plantes invasores i proposta d'espècies alternatives. Que és un estudi que va ser fet per moltes entitats, per l'Ajuntament de Barcelona, el CREAF, el Patronat de... el Parc de Collserola, etc. I moltes altres entitats, com us deia, i que és una eina de gestió molt interessant. El que fa aquest estudi és analitzar el potencial invasió de tot un seguit d'espècies i també fixar-se en quin tipus de dispersió tenen. ¿Vale? En base a aquests dos conceptes, el potencial invasor i el tema de la dispersió, s'acaba elaborant un mapa que unifica la trama urbana de la ciutat de Barcelona amb aquestes dues zones. ¿Vale? I es recomana la no plantació de determinades espècies en funció de la posició geogràfica que ens trobem. ¿Vale? Les espècies, per exemple, que veiem, a la diapa anterior, és a dir, el pitòspor, el piracán, el cotonàster, que són espècies de llarga tradició jardinera, totes elles amb potencial invasor i, per tant, recomanable no plantar en cap de les tres zones, ni les zones properes de Collserola, ni en zones pròximes, ni en plena trama urbana. En canvi, tenim, per exemple, el cas de la Vileja,
que tots coneixeu, que és un arbust, la floració és molt nectarífera i per tant va ser molt utilitzada en jardineria i encara ho és per atreure les papallones. De fet, rep el nom d'arbust de les papallones. És una espècie, diguéssim, que per la seva capacitat de rebrot i la facilitat de dispersió de les llavors doncs està provocant danys en els marges fluvials de molts indrets. Per tant, d'alguna manera, hem de ser, entre tots plegats, hem de ser responsables de que al plantar espècies ornamentals, exòtiques, no posem en risc els sistemes naturals propers. Perquè això és un concepte que és important tenir-ho en compte. El valor afegit d'aquest estudi és que, a més, també proposa un seguit d'espècies alternatives. És a dir, diu, no plantis la boileja, en funció de la situació, com us deia abans, però en canvi et proposa unes espècies alternatives que en quant a port o en quant a floració són bastant característiques similars. Per tant, és interessant el document. El podeu trobar també a la web d'Ecologia Urbana. Val, després d'altres conceptes una mica més... Bueno, tots ells són bastant, diguéssim, coherents i no aportem grans idees, però és una mica aplicar el sentit comú, no? Un d'ells pot ser, per exemple, potenciar les arbustives en zones més perifèriques del jardí, val? I sobretot, en aquest cas, donar-li lloc a determinades espècies que pel seu valor ecològic són de gran interès, no? Tenim el cas dels esbarzers o el cas dels rosers dels silvestrats. Són plantes que en seguida són víctimes de les tasques de manteniment. Veiem un esbarzer i en seguida ve com a agafar la desbrossadora i eliminar-ho. I per què no? Aquelles zones del jardí menys transitades, menys freqüentades, zones perifèriques, doncs plantar aquestes espècies, no? Que tenen valor en quant a floració, tenen valor en quant a fructificació i a més ens permeten fer una manany i un entramat vegetal molt interessant per a espècies, com us comentava, d'ocells de sotabosc o inclús espècies com l'eriçó europeu. Val? Un altre concepte que ens podem plantejar per posar en valor aquest estrat arbustiu és el tema de les tanques de protecció. Val? Aquí sempre explico un exemple que ens va dir el Sergi García de Galantus, que és el referent a la plaça Sagrada Família. Val? Era un estat arbustiu molt deteriorat, us podeu imaginar, diguéssim, la quantitat de persones que visiten el bar. I per tant, hi havia problemes també inclús d'indigents. En el seu moment es va prendre la decisió de tancar aquests parterres arbustius amb una tanca metàl·lica i des d'aleshores, doncs, l'estrat arbustiu ha evolucionat, s'ha fet compacte, inclús ha arribat a nidificar determinades espècies alguna espècie de tallarol. Val? Per tant, bueno, per què no en determinats moments, per posar en valor aquest estrat arbustiu, doncs, plantejar-se el tema de les tanques de protecció. I altres conceptes també, és evident, molt diguéssim, coherents, diguéssim, és el tema d'adaptar les tasques de manteniment als cicles de flora i de la flora i fauna. Val? És a dir, hem de respectar els períodes de fructificació de les espècies d'interès. En la imatge veiem, per exemple, una poda exagerada d'un arbust, un peu d'arbust. Val? Aquí hi ha hagut error. O no hem seleccionat bé l'espècie o aquestes podes no corresponen. Val? A vegades, si els arbustos parlessin, doncs ens sortiríem bastant malparats. Però una mica tindre aquest concepte, no? Si preveiem una tanca amb molta intensitat d'aus, doncs no escollim aquestes espècies, no? Perquè la veritat és que en seguida s'adapten molt malament a les podes i en seguida veus un aspecte molt deteriorat i un desenvolupament de poca qualitat. Si hem de podar, doncs, també podar intentar concentrar aquestes tasques de poda durant el període hivernal per respectar els períodes de nidificació dels ocells, tenir-ho en compte. Per tant, en els plans de manteniment dels espais verds de la ciutat, aquests conceptes han d'estar reflectits. És important, val? Que no quedi a nivell de si una persona, un jardiner és més sensible o no, sinó que hi hagi una incorporació de criteris de biodiversitat en els plans de manteniment dels espais verds. Conservar el port natural de l'arbust, també. Veieu aquí la imatge de l'Evonim. No? Té sentit aquesta poda, evidentment respon a uns criteris de neteja,
però diguéssim que quan hi ha voluntats, diguéssim, quan la línia ha de ser la preservació de la biodiversitat, no té massa sentit. Independentment de si una espècie és autòctona o no, l'estructura en si de l'estrat arbustiu és un fet a valorar, val? És a dir, un arbust pot ser alòctone, però pot tenir molta més molt bona estructura i, per tant, permetre el refugi o inclús la nidificació d'espècies d'ocells. I després, pràctiques, bones pràctiques que hauríem de començar a assumir en tots els espais verds és el tema d'afavorir la presència de fullaraca i, per tant, tot el desenvolupament de la fauna invertebrada, que tenint en compte doncs, que són la base de la cadena tròfica, això ens permetrà generar moltes interaccions amb la fauna local. I després el tema dels encoixinats també és una bona pràctica, val? Més enllà dels conceptes de jardineria que evita la sortida d'espècies espontànies, etcètera, doncs també permet allà crear-se un microclima i una incorporació de matèria orgànica al sòl en la qual milloren l'estructura i la fertilitat del sòl. Per tant, són pràctiques interessants en aquest sentit. Bé, i ja anem acabant. Només us llegeixo una mica a nivell de resum de la xerrada doncs el que pretenem, no? És a dir, una plantació d'arbustos preferiblement autòctons, perquè en general és veritat que hi ha un concepte sempre de, que parlem d'arbustos autòctons o alòctons, no? Si és veritat, i tenim molts exemples de que la fauna s'adapta als recursos que li ofereix les ciutats, teníem, abans parlàvem de la truana, no? Un arbre, diguéssim, que els fruits són utilitzats per les cilles, pels cellerols i molts altres ocells. A nivell d'arbustiu també tenim molts exemples de que la fauna s'adapta i la distingència entre autòcton o alòcton, però en qualsevol cas i de manera genèrica sí que es pot dir que treballar amb espècies autòctones en genera més interaccions, no? I, per exemple, només penseu en l'arbós, no? Que hem comentat abans, té una floració interessant, que a més en una època en què pels insectes pol·linitzadors les floracions no són massa abundants, té un fruit d'interès, és planta nutrícia d'una papallona, per tant, bueno, en general es pot dir, no podem afirmar, doncs que això, la planta autòctona en genera més interès en quant a biodiversitat. Això, continuo, doncs, plantació d'arbustos preferiblement autòctons, amb floracions i fruits interessants per a la fauna, amb un port més natural, menys poda, respectant el calendari de floració i fructificació i el cicle de la fauna, i afavorint la presència de fullaraca i d'encoixinat. Per acabar aquesta imatge, acabarem amb el cant d'un ocell, que és el cargolet. Suposo que molts de vosaltres coneixeu. Maco, és d'un ocell de cant agraït. Molt bé, només vull, perdó. Això, només, bueno, per acabar només això, doncs que és un ocell, el cargolet, que es caracteritza per aquesta cua curta que sempre manté enlairada, és un comportament, bueno, és difícil de veure, la veritat, però és un ocell d'aquest que està directament relacionat amb l'estrat arbustiu, amb un comportament molt variabilès, que puja, baixa les branques, surt, entra, i que és, bueno, això, un ocell simpàtic associat al sotabosc, i per tant, si aconseguim treballar totes aquestes qüestions que hem parlat, doncs un dels ocells que es veurà beneficiat serà precisament el cargolet i molts altres. Va? Fins aquí, moltes gràcies i... Sí, però clar, si no sabem que tenim coneixement, molt, diria, si no
tothom ho sap, eh? Però difícilment pots plantejar-te com estructurar les coses, com gestionar les coses, i per tant, en primer lloc, tenim molt per recórrer com a gestors públics, no? Sí, sí. Per tant, d'entrada. I l'altre tema que penso que és molt interessant, que hem comentat, és el tema que l'encoixinat, que ja més o menys penso que hem guanyat, no? Està assumit, diguéssim, les pràctiques. Del RAM, no? Però és el tema de la Fullaraca. Perquè la Fullaraca et fem un pas de treure-la i d'escombrar-la, de treure-la, perquè és un recurs, no? I jo penso que hem de generar un tema de debat sobre el tema de la Fullaraca, Sí, perquè igual que era de mala fe, però sona bé, si li canviem el tema aquest, doncs pot semblar un pollo de viu. Però bé, que és un tema que heu de fer debat. Sí, sí, òbviament, en aquest procés que més o menys, bueno, tots estem vivint de naturalització, no? De voler incorporar la natura a la ciutat, hi ha un element bàsic que és el de la comunicació, no? I aquí hem de fer grans esforços per explicar totes aquelles pràctiques que duem a terme i el per què, i perquè sensibilitzar una mica en temes de biodiversitat, no? Evidentment, la comunicació ha de ser un puntal bàsic per poder seguir amb aquest camí de naturalització i d'incorporar la natura a la ciutat, i per tant aquí hem d'aplicar-hi molts esforços, no? Comunicatius, que totes les accions que desenvolupem amb aquesta línia doncs vagin associades a una senyalètica, no? On expliqui quin és l'objectiu d'aquesta acció. La sessió que ve hi haurà els temes d'estructures per a la biodiversitat. Doncs, evidentment, aquestes estructures han de servir per explicar coses, no? I per tant, diguéssim, que es poden fer servir aquestes actuacions més pedagògiques per donar informació d'un concepte més general de ciutat, no? De canvi del model de gestió dels espais verds. Hola, bon dia. Jo treballo a l'estudi Xavier Mayor i m'han quedat dos dubtes. Un sí que seria més per l'Octavi, també crec que pel Joan, i l'altre em remuntaria al Xavier Larrué. El que tenia més pels que treballo a l'Ajuntament és com enfoqueu les interferències en el tema d'il·luminació. Perquè a vegades por la il·luminació és un tema que pot, bueno, està molt relacionat quines accions hi ha en aquest sentit, tant amb el verd com amb arbustos. Bueno, diguéssim que l'estat arbustiu ja hem comentat, no? Doncs que tenim molt camí per recórrer, i abans de resoldre alguns temes que també poden ser importants en el nivell d'aquest estrat, hem de resoldre d'altres. Per tant, estudis específics d'aquest estrat amb interaccions amb temes de lumínics encara no m'ha evolucionat amb aquest tema. Entenc més que la pregunta va més cap a l'estrat arbori, no? I aquesta, que és evidentment un estrat on sí hi ha realment interaccions, no? En temes de RAM, el que fem és intervenir en la fase projecte, ja intentar de fer una selecció d'espècie que s'adapti a l'enllumenat, per la capçada, però després el que tenim ja en territori, hi ha un canvi d'enllumenat, etc., ens veiem moltes vegades, hem inventat d'alguna manera la pota lumínica, no? Que és alliberar l'arbre adaptat-lo a això. Quan anem a la plantació i intentem de fer potes de formació per redirigir-lo. I la que tenia pel Xavier és sobre el tema dels escocis, que has deixat una imatge i em sembla que no s'ha comentat, no m'has preguntat. Què opineu sobre espècies que estaria molt bé col·locar-les en aquesta àrea, perquè són molt adequades per les condicions de la zona, però en canvi no s'adapten als escocis? Jo trobo que per mi la resposta seria que el problema són els escocis, no són les espècies. O sigui, en el cas que... Exacte, en el cas que es pogués fer escocis continus, que de fet és un tema que també estic veient en nous projectes, com el de l'Ajuntament de la Meridiana, per exemple, sí que he vist que hi ha uns escocis molt més amples, continus, no? I no al revés, pensar que el problema, el tema... Sí, en aquest sentit només, bueno, el pla director de l'Arbrat contempla tot aquest el tema dels escocers, no? De donar més capacitat a l'arbre, donar-li unes condicions millors per al seu desenvolupament, no? Per tant, amb sucs, amb sistemes de drenatge sostenible,
amb major superfície dels escocells per precisament permetre el desenvolupament de l'arbrat en unes condicions més òptimes. No? I són conceptes que sí, és veritat que cada cop s'integren més a nivell del projecte i per tant se li don, diguéssim, a l'arbre unes condicions adequades, sobretot pel tema de peça, com l'arbre com a peça clau de la infraestructura verda, no? I per tant amb capacitats de desenvolupament òptimes. Sí, hola, soc Eulàlia, de l'Diputació de Barcelona. Bueno, és que tot el que estàs plantejant tu en aquest moment és com tota la problemàtica que hi ha ara de planificació, que fins fa pocs anys doncs, la planificació urbanística, els arbres i la vegetació en general, doncs, bueno, no es tenen en compte moltes coses a l'hora de fer. Aleshores, jo el que bueno, estem fent i que també estan fent des de l'Observatori d'Espai Públic, a part de plans directors, és intentar ajudar els municipis a que tinguin un pla de poda, per exemple, val? A part d'altres ajuts. Per què? Doncs perquè cada municipi tindrà les seves característiques, té el seu arbrat, té els seus parcs, les zones verdes, i aleshores, a més, hi ha una interacció amb totes aquestes coses que hi ha hagut, doncs, de l'enllumenat que s'ha posat després, per els ocells després, que si són més grans, s'han fet més petits perquè s'ha pavimentat, etc. Doncs, posar el pla de poda i el pla de l'arbrat, diguéssim, perquè visquin una mica més en condicions, si s'han d'eliminar alguns, si no, però totes aquestes coses són coses que tenim que anar posant, cada municipi té que anar-se plantejant, bueno, hem de començar i hem d'arreglar tota aquesta problemàtica, però si no es treballa tot això a cada una de les condicions dels municipis, ens trobarem amb problemes sempre. Això que deies tu de la poda, sobretot, perquè s'ha podat molt malament en molts llocs, però en molts anys. Aquest plantejat és molt interessant des d'un punt de vista ecològic, però tot el que treballa en serveis de municipis, l'arbustes és el gran estat problemàtic que ha de la gestió dels serveis, perquè, d'acord, pot afavorir molt la biodiversitat, és un hàbitat fantàstic, i els criteris que han explicat són molt correctes, però quan ens posem a la ciutat i veiem el que passa, les grans queixes del veïnat provenen dels arbustos. Perquè hi ha llocs arrosadors, perquè se'n un segur a tota la porqueria, perquè hi ha problemes de seguretat i de gent que se marxa. I aleshores nosaltres ens trobem sempre amb tensions molt grans amb altres departaments de l'Ajuntament, com Salut Pública, per exemple. Ens demanen que vinguem a arbustos de la majoria de parcs i places per fer la vegada. On hi van a jugar els nens, per marxar de jugar, haguessin un de restes de menjar, i doncs, això treu els guardadors aquests que se van a dintre i fan caos. Com que hem eliminat el verí de manera descontrolada, ja doncs, i ara fem aplicacions molt localitzades, necessitem detectar no són els caos, però no són els caos, ens van arrasar, doncs tot el que s'ha d'estar. Hem tingut tensions molt grans amb el Departament de Salut Pública, a més, argumentant els professionals, no són més els veïns. No, nosaltres també hem de conviure amb aquesta cosa. Passa amb la policia i després ens passa també amb àmbits de neteja, amb determinats, no sé, quan tenen joana en els seus quintllocs i la joana s'hi alimenta amb moltíssim ocells, evidentment, però quan cauen els fruits madurs a terra, els tinta, els tenyeix tot, i ens entra els ocells que eren a tot el voltant. Aleshores, clar, això sí que són unes tensions que jo crec que no és extrapolable a tots els espais de la ciutat. No, bueno, una mica la resposta és precisament aquesta, no? És a dir, no hem de fer una jardineria igual a tot arreu, no? Llavors, el que hi ha un pas previ que és unificar la ciutat, no? I a la ciutat hi ha de conviure espais amb una jardineria tradicional intensiva i, si voleu, amb podes de l'arbustatge, evidentment per la freqüentació o pels problemes que pot generar, però sí que és també, diguéssim, a tenir en compte, un factor important és que hem de zonificar aquells espais on a nivell d'infraestructura verda ens interessa treballar. No? I serà precisament en aquests espais on durem a terme una gestió més ecològica, val? I deixant un estrat arbustiu més silvestrat que no generi aquests problemes en la ciutadania. Evidentment, és el procés precisament en què estem en l'Ajuntament de Barcelona de mapificar aquesta ciutat i mapificar aquells llocs on realment hi ha d'haver una jardineria intensiva i aquells llocs on hi ha d'haver una jardineria més ecològica. No? I en base a això, doncs, també
informar a la gent que, diguéssim, hi ha voluntats, no? I que van moltes vegades, quan aprovem una mesura de govern per la infraestructura verda, hem d'assumir que alguns espais han de ser gestionats diferents, no? Precisament pels serveis ambientals que porten i pels temes de benestar i salut de les persones. I això ho hem de dir, però evidentment no és una jardineria que és extrapolable a totes les ciutats. Zones amb una pressió ciutadana brutal, com poden ser molts espais de Barcelona, evidentment no tens marge d'actuació. I en aquests llocs, evidentment, doncs, seguiràs podent anar a l'estat rústic, seguiràs tenint tanques formals, seguiràs atenent a les queixes en quant a neteja, en quant a indigents, etcètera, etcètera. Evidentment, el que es tracta és de donar lloc a la natura, a la ciutat, però evidentment pensant molt bé on ho fas, no? I amb això, no? El procés d'una altra vegada d'informació és clau, no? per tenir èxit. Un comentari per potenciar el que estava dient l'Octavi és que jo crec que nosaltres a l'Ajuntament de l'Hospitalet també hi ha moltíssima gent que es queixa dels arbres, de la poda, dels flors, de tot. Però jo crec que la ciutadania ha de ser molt, molt, molt conscient de que si no hi ha biodiversitat, no hi ha vida. O sigui, si no hi ha biodiversitat, no hi serem nosaltres també. Aleshores, jo crec que una miqueta el tema cultural, no?, s'hauria d'expandir molt i que la gent sigués molt conscient de què estem fent. No és per molestar, és perquè visquem molt millor i tinguem una vida molt més sana. Amb això,